Ah, serà l'ocell? Sí. Hi ha aquí un piu-piu que fem piu, piu. Jo diria que... Vale, ells esperen que vinguem corrent, no? Segur es fora. Home, no crec que esperin que vinguem ara! No, però vull dir que no vindran. Ah, no, no, no crec que vinguem. Que si s'ha de fer es fa, eh, però... Oi, aquí no parlem. Revi. Ens dividim o anem pel mateix camí tots? Això seria que anéssim. Especialment amb els òrgans de sistema de territori que van fer. Però no crec que ara anéssim. Perquè ens poden veure. No, jo faré, no esperaria. Davant on? Sí, donen una mica de referència. Vale, eso es aquí. Sergei és a la cotxe. Eh? Que veig el Sergei. Sí. Però deuen d'estar cobrint-lo. Esperem que torni. Esperem que torni. Aquí, a dreta, aquí, a dreta.
El Sergei el tenim aquí, eh? Aquí el dret, eh? Aquí el dret. M'han dit amb l'arma, quina potra! Tenim un aquí, eh? El Sergei és aquí a l'esquerra. Està aquí. Mira, tio, no tinc gas. Va, m'he vist. Compte, mouro per darrere. Sí, espera, que en tinc un. Fica esperant a que surti. N'hi ha dos, n'hi ha dos. Ah, vigila'm per aquí. Jo estic cobrint la fragoneta. La fragoneta? Sí, ajuda el Roger. Ha passat per darrere meu, per anar cap a la frago. És impossible ajudar el Roger. Cobreix la banda dreta. Que no ens entri ningú per la dreta, si no. Se'ns ha colat un. Tenim marge, per aquí. Ui, brau, l'objectiu. És la fragoneta aquesta? T'estic cobrint. Per on l'he de fer per la porta, suposo. Ferran, on ets? Ah, ok. Va, toqueu-me el cul. Estic ben allò, però no veig massa. Estic allò. Vale, n'he mort un. Vale, ara hi ha dos morts, correu. Cobrim-li la retirada. Ve una altra. Espera. El tinc. Ha de sortir per la dreta. Parles, tia, molt bonic. M'ha vist a mi, eh? En tens la informació amagada. Obre't per aquí. Espérame, cabrón. ¡Parla! Retira't. ¡Parla! Déjame ir. ¡Parla! Vamos. ¡Parla, fuimos, eh! No voy a decir nada. ¡Parla! ¡Cocaño! ¡Avocado! Bueno. Vale, ok. Está bien. Tengo una llave. Voy a activar el misil. Soy yo. Fica aquí. No sé. El cohete. Ya puta. La llave. Joder, la tengo escondida. En un bolsillo. Tendrás que tocarme el culo. No te pongas caliente. No pasa eso. Soy una tumba. No voy a hablar. No diré nada. ¿Te han tocado? S'ha acabat? Sí. Vale. Bona. Victory is ours. Hòstia, m'ha gustat jugar, perquè mira com tinc les ulleres. Hòstia, no, és una merda. Oh. No puc quitar esto ahora, ¿no?
Sí, sí, sí. No sé si era la media, pero hasta lo alto sí. Ara sí. Però seguirà estem aquí, perquè jo aquí ja tinc Avança fins a la cabineta. Sí, però... Compte a la dreta. Després aquí avança el cotxe. Perfecte. No, bueno, eh? Un fet, ja ho he vist. Allà. Mira, estic darrere el cívic, és perfecte. On és? A la dreta. Puti. Allà són 11, adeu. Ah, no arribo. Arriba. No veig res. No puc ara, que taparé la càmera, la propera. Sí, exacte. Avança la fragoneta. Us agafa la llumeta. Pedro, hi ha una allà. A la caseta d'allà, vale? Caseta. Bueno, caseta, a l'Auralita. A la caseta d'allà. Veig a l'Ivan, cuidao. Hi havia un... Jo m'obriria per la dreta. Sí, és molt millor. No? Ha caigut a prop? Sí. Au. Cap al hangar. Jo aquí no ho puc cobrir bé. Compte, compte, que està l'esmeralda. Mira-la. Han tocat, eh? Toque, toque, toque. Cap. L'he vist. Sí, sí, jo no l'he vist, l'he notat. Cap al cap. Compte, compte. Vale, l'he pillat. Estan caient bales, aquí. Aguanta. Tranqui, tranqui, s'està movent, s'està movent. Va cap a l'esquerra. Recordeu, allà un apollo, vale? Un què? Un apollo, que només pot disparar des de lluny. En tenim dos davant. Tocat, tocat. Merda, estic sol. No, per gaire estona, Júlia. Mort! Mort! Estic aquí, n'hi ha un darrere als palets. Jandro, Jandro, anés en compte, per aquí? Sí, sí, els he vist. Opa! Està al mig, està al mig. Han creuat cap a l'esquerra, vale?
Compte, compte, Roger! Just davant! Merda! Tenim un! Cobreix-me! El tinc just aquí! Mort passant! No, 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 espera. No sortiu, no sortiu. Mort! No sé com tu hi has arribat, però mort! Compte, just davant teu n'hi ha un! Ui! No puc, està cobert! Ah, cap a l'esquerra, sí! Perdó.
No veig res, però res. Hombre, te das por muerto, ¿no? Sí. Vale. Joder, lo he visto. Nos lo ponéis difícil, ¿eh? Muy buena. ¡Avanza, Marrón! ¡Hasta la cabaña, son mors! Sí. El veig. No m'has tocat. Això és lligant, això no es pot fer. Ah, vale. Muerto. Ah, no t'he tocat. Ui. Vale. Mort, dona. Vale, va. M'heu fallat, eh? No l'he deixat sol! Orai! No, no! Ha parlat en el Ferran, que està allà insertant-se, com se puta es digui. Que em piqui pugui. Bé. Ha costat l'hòstia, tio, però com ha molat al final.
Pedro, quan tu estaves per aquí, estava dormint per aquí i he vist que es saltaven cap endarrere, saps? Sí. He vingut i dic, vale, però em foto aquí, corret. Girar així i estaven les tres mirant-me. I dic, vale... Lol. Jo en tenia una aquí darrere, boníssima. Fue un huevo de audit. Aquí quemado desde a tomar por culo. Muy buena. Muy buena. Lo mismo digo. Qué buena, ¿eh? Qué buena. Estaba en la polla y me ha donado una bala, pero desde a prendre pel cul, tío. Segur que no. Yo no, porque no arribaba. No sé si serías tú, yo algún de lluny me he pillat. Yo estaba en la polla allá pujada, porque era la sorpresa. Ah, no, allá dalt. No, no he estat yo. Después he pensado, ¿hi havia un apoyo a la caseta con Arba? Y dije, hostia, está aquí dalt. Hi ha hagut un moment...